Sant Vicenç dels Horts, històricament, és un municipi que s'ha vist mancat de moltíssimes qüestions. Històricament ha estat el darrer en tenir un institut. Vèiem com els municipis del costat anaven evolucionant, s'anaven transformant, es anaven posant al dia. També vam ser els darrers en disposar d'una biblioteca de la xarxa de biblioteques de la Diputació. I això ho hem fet sempre ofegats per un deute i per uns governs que no van ser capaços de posar-se al dia, de poder compensar aquestes mancances o que no van tenir l'oportunitat de fer-ho. En els darrers mandats, amb els mandats de Junts per Sant Vicenç, d'una banda vam revertir aquest deute històric i vam començar a treballar per tal que el nostre municipi s'anés posant al dia i disposés dels equipaments que necessita, dels serveis que necessita, i vam començar també a treballar amb un tema que és cabdal, que és fonamental i que és el que volem parlar avui, que és la necessitat de tenir un parc públic d'habitatge al nostre municipi. Com tots sabeu, a la caserna de la Guàrdia Civil actualment no funciona com a caserna. Aquesta caserna, aquests pisos estan emplaçats en un terreny municipal que en el seu moment, fa molts anys, l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts va cedir al Ministeri d'Interior per tal de construir la Casa Quartel. Amb la incorporació dels Mossos, aquesta Casa Quartel fa molts anys que no funciona com a tal i únicament tenim pisos en aquest emplaçament. D'altra banda, també tenim els pisos de Sareb i pensem que és molt important poder fer actuacions per poder recuperar aquells habitatges que no s'estan utilitzant i posar-los a disposició del municipi per donar resposta no ja a l'emergència habitacional, sinó per donar resposta a la necessitat dels vicentins i vicentines que han de poder tenir un accés a l'habitatge. Tenim dues oportunitats, aquesta dels pisos de la Sareb. Per tant, el que farem en els propers dies és poder demanar al govern local, al govern de l'alcalde Comino, que faci ús d'aquesta partida, d'aquests 10 milions, i demani al govern de l'estat espanyol, que són de les mateixes sigles, que Sant Vicenç pugui disposar d'aquests pisos de la Sareb i, per tant, començar a dotar aquest parc públic d'habitatge de lloguer. I l'altra qüestió, seguirem treballant amb les iniciatives parlamentàries que de la mà del grup republicà puguem fer al Congrés i al Senat